Gràcies, molt amables, amics. Benvinguts. Moltes gràcies. Moltes gràcies, de debò. Això s'està passant, som en directe a TV3. És un 9:15. Hi ha molta preocupació i tensió a Polònia. Sabeu, no? No cal que us posi antecedents. Que estava a punt d'empatar una guerra mundial! Hi ha molta tensió a Polònia, de debò, de debò. Hi ha molta tensió després dels greus esdeveniments de les darreres hores. 3 partits de sanció per Lewandowski. Hi ha dret. Un partit per la targeta vermella que va veure durant el partit contra l'Osasuna i 2 més per ser del Barça. Però això no és el pitjor que ha passat a Polònia aquestes últimes hores. Recordem que estem parlant d'un país membre de l'OTAN i que fa frontera amb Ucraïna. I ahir hi va impactar un míssil. Exactament. Després d'una investigació molt seriosa, ja se sap que... ja es coneix l'origen del projectil que ha estat a punt de provocar l'inici de la Tercera Guerra Mundial. Es descarta que Rússia planegés cap atac deliberat i, en tot cas, es diu que va ser conseqüència, molt probablement, d'un míssil ucraïnès que hauria interceptat i abatut un míssil rus. Per tant, va ser Ucraïna que va enviar un míssil per desviar-ne un altre de rus, però que al final va acabar impactant a Polònia. Perquè us feu una idea de la carambola, seria això. Ucraïna intenta desviar un míssil de Rússia i rep Polònia. Polònia acostuma a rebre de rebot a totes les guerres. Això ho diu la història. I aquest noi, en aquest cas, ha patit una mena... el que es coneix com un holocaust d'espermatozoides. I ha rebut una mica sense voler-ho. Fem una cronologia dels fets. Ahir al vespre un míssil va impactar en una granja polonesa, la típica granja polonesa, Can Lewandowski, jo què sé, un cognom d'aquests. I com no podia ser d'una altra manera, tothom va acusar a Rússia dels fets, però el ministre de Defensa rus... No és aquest. Companys, no és aquest. Clar, busquen l'arxiu d'imatges i per defecte els hi surt això, perquè és la imatge més russa que tenim. Un paio bevent vodka sobre un os, però no és aquest el ministre de Defensa rus, té una altra cara. En tot cas, el Kremlin va desmentir les acusacions amb un comunicat de 3 punts. 3 punts informatius, vull dir, no 3 punts suspensius, perquè seria molt intrigant, eh? Diu, heu sigut vosaltres els del míssil? I et contesten... Saps? No, el contingut del comunicat eren 3 punts molt concrets. En el primer deien que tot es tracta d'una provocació per escalar el conflicte, en el segon que ells no van fer en els molts atacs que hi va haver ahir en territori ucraïnès, cap va ser a prop de la frontera amb Polònia, i en el tercer que les imatges que havien proporcionat els mitjans polonesos doncs no es tractava d'armament rus. Clar, perquè és que es coneix de seguida si un míssil és rus o no és rus. És de primer de balística. Per exemple, si el míssil cau, li fas un test d'alcoholèmia, dona positiu. Si és rus, saps? Si te l'entreguen amb maionesa i tonyina i pebrot, és un míssil rus. O si quan l'obres, a dins hi ha un míssil més petit, i a dins un míssil més petit, i a dins un míssil més petit, és un míssil matrioshka, també és rus, saps? Finalment, el míssil no era rus, i per tant tothom respira més tranquil, perquè si hagués estat rus, com que Polònia és membre de l'OTAN, com Espanya, per altra banda, això hauria activat l'article 5 del Tractat de l'Atlàntic Nord. L'article determina que si hi ha un atac armat d'un tercer estat a un territori de l'OTAN, llavors hi ha la clàusula de defensa col·lectiva que s'invoca si els estats membres tots estan d'acord. És a dir, un atac contra un és un atac contra tots. I, per tant, aquí sí que hi ha mobilització de forces, hi ha mobilització de resposta militar. Per tant, l'OTAN és una mica com els 3 mosqueters. Tots per un per tots. Saps? Que ataquen Polònia, tots els països de l'OTAN a la guerra. Que ataquen França, a la guerra. Que ataquen Macedònia del Nord. Ai! És que aquesta tarda no em va... Bueno, ja us votarem a Eurovisió, saps? Tot depèn de la importància del país, una mica, no? Tots aquests fets van enxampar els principals líders de l'OTAN reunits en una trobada del G20, el grup dels 20 països més poderosos del món. És una trobada que s'està fent a Bali, i allà van aprofitar per fer una reunió d'emergència. Tant d'emergència que no van tenir temps de seure. Mira en Pedro Sánchez aquí,
les cares, realment són molt reveladores. En Sánchez posa cara de... joder, cómo mandan estos, saps? El canceller alemany del costat, Olaf Scholz, posa cara de mica d'Oktoberfest, eh? Que la nit anterior va córrer la cervesa. I Joe Biden, que està com sempre pensant... qui és aquesta gent? Què faig aquí? Qui sóc? Per què parlen d'una guerra a l'est d'Europa? Oh, Déu meu, espero que l'arxiduc de Prússia estigui bé, li he d'enviar un telegrama, bueno, als seus temes. Finalment, com que està confirmat que el míssil és d'origen ucraïnès, l'OTAN no haurà d'actuar i la reunió del G20 ha pogut reprendre la seva important agenda. Todos los líderes del G20 han retomado la agenda con normalidad. No nos van a marcar el paso, advierten desde la delegación española. Les hemos visto a los líderes plantando manglares y conversando en ambiente distendido. Sí, perquè la cimera la fan a Bali, ja us he dit abans. Perquè el G20 tontos no són, saps? No espereu mai sentir a la cimera del G20 que s'ha celebrat als Monegros. No, a Bali, saps? Per cert, quan la companya deia plantar manglares, no volia dir que anessin de ventre. Això encara no figura a l'agenda oficial. Els líders del G20 literalment van anar a plantar manglars. Suposo que complint la vella tradició que diu que has de fer tres coses abans de morir. Plantar un arbre, tenir un fill i muntar borratxo sobre un os. Aquesta és l'última, la que es fa ja abans de morir, saps? Veurem si aquest ensurt fa que es rebaixi la tensió o si acaba esclatant la Guerra Mundial. La part bona d'una guerra és que hi haurà noves pel·lícules bèl·liques, perquè realment s'estan acabant les idees. No n'hi ha de noves. Estan a punt de treure la llista de Schindler 2, Schindler contra Predator, i això, diguem-ne, és un risc que el món no es pot permetre. Això és el que està passant. Gràcies. Has d'anar a l'aniversari d'algú que estimes i no saps què regalar-li? Doncs vine de Pública, l'està passant, i tindràs una excusa per no anar-hi. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Gràcies. Gràcies. És moment de saber més coses amb l'exemple vivent del somni català. Sí. Era estudiant a Terrassa, sí. I s'ha convertit en això, amics. Sí, què us sembla? El son català. Bon vespre, Toni. M'hi jugo un pèsol que la nit anterior alguna cosa t'ha despertat de cop. Pot ser? Com ho saps? Bueno, la teva edat, la pròstata, ja no és el que era. Això és cert, sí. Però ara no pararem de la pròstata. Bueno, et dono a escollir pròstata o viatges a l'espai. Viatges a l'espai, molt més divertit. Parlem de la teva pròstata. Doncs, no. Has escollit viatges a l'espai. Aquest matí, a les 7 hores d'aquí, no confondre a les 7 hores d'allà, la NASA ha enlairat un coet per anar a la Lluna. Sí. Perquè la NASA és com el camió de les escombraries. Quan tothom dorm, aprofita per fer moltíssim soroll. Sí. I si la NASA s'enlaira, jo no vull ser menys. Per això, d'aquesta notícia en parlarà l'Òscar Dret. Som-hi! Molt ràpid. Què ha passat, tio? Escolta, hem d'anar per feina. Avui he accelerat la cançó perquè així començarà abans Joc de Cartes, que és el que m'interessa de TV3. D'acord? La programació molt ràpida i que passi. Però parlem abans de la missió de la NASA anomenada Artemis 1. El coet havia d'enlairar-se a les 7 i 4 minuts, però s'ha endarrerit fins 3 quarts de 8. D'acord? Ja se sap que en hora punta les rondes estan fatal. I les rondes de... De dalt. Ah! La ronda de dalt. La ronda de dalt, del Durs de la Trinitat? Sí, la que arriba dalt de tot. L'última sortida, on tu no has... Bueno, ningú no ha arribat... Bueno, ells... Bé, continuem. Així ha estat aquest llançament. Sí. Aquí el tenim, el llançament. And here we go. Amb bengales. Mete-li a bengales a baix. Mete-li, primo! Aquí, l'aigua, una mica per equilibrar. Boosters in ignition. And liftoff of Artemis 1. We rise together, back to the moon and beyond. Fins a la Lluna i més enllà. Fins a la Lluna i més enllà. Aquest senyor que vol ser protagonista està llançant un coet a la Lluna, però tu vols dir... Fins a la Lluna i més enllà. I tens un micro de 3 euros. Bueno,
Diu fins a la Lluna i més enllà sospito perquè no se saben els planetes. És fins a la Lluna i etc. A veure què hi ha. Sí, i on et porti la nit. Eh? I el que sorgeixi fins a la Lluna... Jo crec que aquest home, que sap per cert que és Buzz Lightyear, la veritat és que també entenc que digui... Bueno, hi ha d'haver una frase per la història, per la història, ja que és un moment històric, com va fer Armstrong quan va trepitjar la Lluna i va dir és un pas... petit per un home, però gran per la humanitat. Exacte. Cosa que em porta una reflexió. Sí. Quan arriba un català a la Lluna, que no pot trigar molt... No, tragar... No passarà. No. Sí, no... Bueno, que no sabem quina frase haurà de dir. Bueno, s'ha doncs, d'anar pensant, això. El primer català a la Lluna dirà el que diuen tots els catalans quan arriben a un lloc. La Lluna és molt maca, però està plena de catalans. Això és el que dirà el primer català. Aquest és el coet, atenció, que portarà la nau a prop de la Lluna. Aquest és el coet, molt maco. És el pas previ per tornar a portar-hi persones. Volen muntar una base per després anar a Mart. És a dir, a la Lluna volen fer una mena d'àrea de servei amb restaurants per camioners espacials, tot això. Sí. I amb allò típic de, si hi ha coets a la porta, és que s'hi menja bé. D'acord? Però, escolta, la cosa cromàtica... Per què la... La part central del coet és de color taronja i la part de dalt és blanca. Doncs, té algun sentit, això? Sí, perquè si fos a l'inrevés seria un cigarro. M'entens? Sí. Seria... Seria el cigarro ros més gran de la història. Exacte, seria la missió Piti. Te'l fumes i el que se'n va a la Lluna ets tu, eh? Què és això, la Lluna? Me l'imaginava més gran, no? Sí. I amb menys animals flotant. Bueno, en fi, la missió és nicotina 1, fins a l'emfisema i més enllà. La part blanca és la nau, que es diu... té nom, la nau? Li posen nom, com els gossos i tal. Bueno, si et gastes les calés, com a mínim que tingui nom, es diu Orió. Atenció. Orió. Sí. És com li diuen en Junqueras quan va a Andalusia, eh? Orió! Orió! Fitxa! Ara té una selfie. Bueno, es diu Orió en homenatge a la constel·lació. Aquesta és la constel·lació d'Orió. Tu aquí què hi veus? Exacte, una cafetera italiana, com a molt, no? Sí. Amb la nansa... Sí, amb el cafè sorgint. Cafè para todos, sí, no? Sí, per tot l'univers. Sí. Bueno, doncs els grecs van unir les línies i van veure això. Pam! Un soldat agafant el cap d'un lleó, i amenaçant-lo amb una cuixa de pollastre. Que foto amb la cuixa de pollastre, No, és que jo sóc més de pit. La cuixa, pallasso! Els grecs tenen molta imaginació, això ho heu de saber. Mira la reina Sofia, que el seu matrimoni sempre ha estat en la seva imaginació, per exemple. Molt grega, amb això. És molt grega. Però atenció, perquè el més interessant de la missió Artemis 1 es troba dins el coet. D'entrada, no hi viatgen astronautes, això s'ha de saber, perquè és una primera aproximació. Hi ha a bord de la nau tres maniquins, un de cos sencer i dos torsos més. Dos torsos sense les cames? Els maniquins de la part de dalt. Una cosa raríssima. És el típic que entres al Zara a robar a les 4 de la matinada, borratxo, i t'endús això, O sigui, però ara... anaven vestits del Zara, aquests maniquins, suposo. No, això és rotllo astronauta. Així els astronautes poden veure com els quedaran els modelets. Clar, un cop arribin, no? Dels tres maniquins hi ha un de cos sencer i dos torsos, perquè amb un que arribi als pedals d'això ja n'hi ha prou. M'entens? Però espera que la nau, a més, hem llegit a les notícies, perquè això és cert, diu que porta més coses a bord. Per exemple... Quatre figures de Lego. No s'han gastat el sou a Lego de Passeig de Gràcia. Posa'm en quatre. És un nen humil, ja jugarà. Per això dos maniquins no tenen peus, perquè no les puguin trepitjar, que fan molt de mal. No sé si heu tingut mai fills, si no ja els tindreu. Quatre a la matinada, també, vens borratxo de robar uns maniquins i comences a trepitjar peces de Lego. Sí, sí. També hi ha en aquesta nau 300 banderes dels Estats Units. 300? Bueno, mai se sap. Millor que s'obrin que no que faltin. Posa banderes. Si les claven totes entre els cràters i les banderes, allò semblarà un camp de golf, també t'ho vull dir. Pam! També han portat una roca de la Lluna, com torna a casa per Nadal. Sí. A mi això... Porten una roca de la Lluna a la Lluna! A la Lluna, sí, és a dir,
Però què fas? Si això és d'aquí. Torna a casa, petita roca. A mi això m'ha despistat molt. A la Lluna allò no és res, és una pedra. Ja està. Exacte. Sí, l'únic lloc on no impressiona gens que portis una roca de la Lluna és a la Lluna. Dic, però, en tinc més. Però, de moment, el símil que has fet amb el camí de les escombraries és bastant precís. Sí, bueno, un camí de les escombraries, un punt verd, entre tot, O el mercat dels encants. La cirereta del pastís, l'Orió, aquesta nau, també porta a bord 245 pins de plata de Snoopy. Que els deuen portar els maniquins com a condecoració, com si fossin estrelles. O sigui, si tu ets un alienígena i et trobes, es pensaran que Snoopy és el Messias. No? De dir, hòstia, aquests tios adoren un déu que és un gosset que es diu Snoopy. I a més no es mouen gaire. Són maniquins, però ells no ho saben. Amb tota aquesta merda, amb totes aquestes andròmines, amb tots aquests trastos, la missió de la NASA, més que tornar a la Lluna, sembla que vulguin fer intercanvis amb els alienígenes i timar-los. Et canvio la teva màquina de teletransportació per 10 banderes americanes i 50 Snoopy. Sí. La pedra no, que és un record molt valuós. Clar que sí, I així, a negociar, Això no t'ho has inventat tu, és veritat, eh? No, això, mira, si surt aquí la pàgina de TV3, i TV3 no ens inventem res. Per què? Perquè és la teva tele. Clar que sí, gràcies, Òscar Andreu. També. Costa de creure. Barcelona Energia, 100% renovable, 100% honesta. Canvia ara. Vamos, ara... Tocarà agafar una mica el DeLorean, perquè anem una mica del futur al passat, perquè ja sabeu que la Oye Sherman és especialista en rebuscar l'arxiu de TV3 i trobar-hi coses molt interessants. Què ens portes avui? Com sempre, Toni, canyella en branca. Contingut de luxe i 300 pins de Snoopy més. Per acabar d'arrodonir. No, porto una exclusiva. Sembla ser que la Terra s'està escalfant. No. Sí, per una cosa que es diu canvi climàtic. Està bé que portes primícies al programa, amb això t'ho agraïm. Perquè és generós per part meva, ja veuràs quan l'expliquem al Cruanyes, es posarà content. Sí. Jo, canvi climàtic, no se li diu Apocalypse Now perquè és una marca registrada, però em fa molta gràcia això de canvi climàtic. Sí. Queda molt neutre. Sí. Canvi pot ser qualsevol cosa. Sí. Ni millor ni pitjor. Sí. Diferent. És com si et surt un herpes i et diuen que has tingut un canvi cutani. Sí. Sí. Educat. O si diem que Carrero Blanco va fer un canvi aerostàtic. Sí, no? Es pot jugar tota l'estona, aquestes coses. Sí. Com que sembla que els combustibles fòssils arrasaran amb la vida com la coneixem i faran que la secció del Telenotícies del Temps sigui un cicle de pel·lícules de desastres, inundació. Inundació. Erupció fatal. Santiago Segura. Sí. No? He decidit ficar-me a l'arxiu de TV3 a buscar material sobre un transport elegant, dinàmic i 100% ecològic, perquè només es mou amb la força de la superioritat moral de qui la condueix. La bici. La bici. Atenció a aquest reportatge d'Entre Línies del 99. Un ciclista, si es posa, per exemple, en un semàfor, passa el vermell per posar-se davant, és per no haver-se de tragar els fums de les motos i els sorolls. El que vol és tenir un espai lliure per poder respirar i per poder avançar quan es posi el semàfor verd. O sigui, és una mica ser el ciclista, jo crec, en general. Si comet infraccions, és més per la seva seguretat que no pas per provocar els cotxes o per incivisme. Té raó. No és incivisme. És protecció. Quan una bici se salta un semàfor en vermell, està vetllant per ell. Sí. I quan un ciclista atropella una iaia, no ho fa en realitat per portar-la més a prop dels seus éssers estimats? No. Potser a la senyora se li havia escapat un senyor, em porta tant. I s'ha trobat amb un ciclista amb vocació de servei. És possible. Poca broma amb el fumat aquest del manillar, perquè es va revelar com un visionari. Jo visc a Castelldefels, aleshores tinc una bicicleta a Castelldefels que em permet anar de casa meva fins a l'estació, i després tinc una bicicleta a l'estació de Sants, que hi ha un parking bici formidable, cobert, segur, i una altra a la plaça Catalunya. Aleshores, en funció d'on baixi, doncs vaig de Sants, la ciutat de Sants, fins a la universitat, o bé de passar a Catalunya, allà on hagi d'anar. Tres bicis? Tres bicis té aquest tio, que té tota la pinta de liderar la seva pròpia secta. A més, va fer la pròpia xarxa de bicing per ell. Sí, per una persona. L'any 1999. Tinc bicis per tota Barcelona, m'entens? Jo visc a Castelldefels. Tinc tres bicis. Increïble. Llavors,
clar, qui sap on més va anar, saps? Potser es va tornar dolent, va posar un fals autònom a cada bici i va fundar Glovo. Jo no ho sé. Aquesta persona clarament no té límits. La veritat és que avui dia anar amb bicicleta per la ciutat és prou fàcil, però tenim imatges del primer carril bici a València, l'any 1986, abans de Crist. L'Ajuntament de València ha fet un assaig del que pot ser el primer carril per bicicletes de la ciutat. La Corporació Valenciana ha pintat de color verd carrers de vianants i voreres perquè els ciclistes puguin circular per la ciutat sense el perill de ser aixafats per un autobús. Però els ciclistes que circulin pel carril reservat als seus vehicles encara hauran de fer front a tot un ventall de perills i obstacles. Vianants, cotxes, contenidors de deixalles i altres objectes que obstaculitzen el pas poden fer del carril bici tota una aventura per a aquelles persones que l'utilitzin. El cas és que, a causa de la seva infraestructura, el carril bici no és massa utilitzat i molts amants de les bicicletes prefereixen encara continuar jugant-se la vida entre autobusos i cotxes pels carrers valencians. Sí, sí. A veure, no està malament l'estratègia de fer que el carril bici sigui una merda i llavors els ciclistes es morin, despintes això verd, i aquí no ha passat res. Sí. Clar, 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 clar. I ja ningú necessita carril bici. És molt dissuasori, realment. Totalment. Certament és un esport de risc, la bicicleta. Tenim la festa de la bicicleta l'any 95. ¿Usted va habitualmente en bicicleta o solo hoy? No. He ido todo el año que tengo una hija en Castilla y he ido por la carretera nacional Madrid-Santander con los camiones y eso me ha servido muchísimo para... No ha passat res, la caiguda ha estat sense cap problema i sembla que a vegades una moto pot ser més perillosa que un camió, com comentava aquesta senyora. No! Quins aplaudiments, eh? Bueno, mala gent. Perquè està bé. Està bé, no li va passar res a la senyora. No li va passar res a aquesta senyora, tranquil·la. Però ja és com irònic, no? Aquesta senyora s'ha fet tot Espanya en moda Mad Max Fury Road, ha dit, he anat amb camions, he anat amb motos, i no m'ha passat res, fins que s'ha trobat amb la moto que portava la càmera d'aquest reportatge. És dur, eh? Conclusió, una moto pot ser més perillosa que un camió, però res és més perillós que un periodista. I també he trobat una altra cosa. Molta atenció, any 1992, no sé si cap més Catalunya a la primera frase. La plantilla del Barcelona ha complert la prometença de pujar a Montserrat en bicicleta per agrair a la Moreneta la consecució de la Lliga i de la Copa d'Europa. Risto Stoichkov ha estat un dels grans animadors de la festa. Després, tothom ha intentat estalviar al màxim les forces. La sortida s'ha fet des del mini-estadi. Els jugadors els esperaven 64 quilòmetres de patiment, però per fer l'ascens més fàcil, primeres figures del ciclisme professional s'han afegit a la festa. Milers d'aficionats esperaven els jugadors pocs quilòmetres abans d'arribar a Montserrat. Josep Guardiola, però, semblava anar com una moto, però és que durant un bon tros havia anat agafat el ciclomotor del vicepresident del Barcelona, Joan Gaspar. Aquesta nit continuen les celebracions amb el sopar amb les penyes al Palau Sant Jordi. És glòria. Jo estic borratxa d'inputs ara mateix. Exactament igual que ara, la il·lusió, la fe, la Champions, l'afició. Atenció, el detall de Joan Gaspar, anant sense casc, tenim un segon, aquesta imatge. És a dir, aquí primera acusació de dòping de Pep Guardiola. Sí. I Joan Gaspar, que va, insisteixo, sense casc. Tots anàvem sense casc. Clar. Els feliços 90. Clar, Toni, però jo m'esgarrifo. I beguts, no? Exacte. Però jo m'esgarrifo de pensar que li hagués pogut passar alguna cosa a aquella ment privilegiada, saps? Sí, bueno, a Joan Gaspar. També, maquíssim, Stoichkov adormint-se a la missa. Bueno, perquè si arribes en bicicleta a Montserrat i això vas d'aguantar una missa... Bueno, aguantar, perdó. Vull dir, has de seguir una missa. Seguir. Home, clar. El que abans es deia aguantar. I que venien d'una festa també la nit anterior. Clar, home, van guanyar la Lliga de la Champions, era el Dream Team. Sí. Ja la meitat del nostre públic no havia nascut. No, exacte. Avui. Això és maca, no?, aquesta imatge. Molt maco. De quan el Barça s'avorria amb Catalunya. Sí. I no al revés. Sí, senyor. Sí, senyor. Gràcies, Zoya Sherman. Ara és moment de connectar amb els serveis informatius de TV3. Ja hem vist que això de Polònia no acabarà malament, però a veure si en Toni Cruanyes porta algun input més o ens parla d'altres titulars del Telenotícies. Toni, quan vulguis, endavant. Bona nit. Sí, de fet, obrirem el Telenotícies amb la polèmica que va en augment per l'aplicació de la llei del només sí és sí, perquè el Poder Judicial està xocant frontalment amb el Ministeri d'Igualtat. Ho considera atacs intolerables als jutges. De fet, estem parlant ja que almenys 5 condemnats per agressions sexuals sortiran immediatament de la presó, 2 dels quals de Balears, mentre que la ministra d'Igualtat, Irene Montero, cada cop està sent més discutida per part d'uns líders feministes del PSOE. Veurem si això també té, doncs, per tant, una segona part, una segona
segona derivada, que seria divisió dins del govern espanyol. Ho veurem. I ara sí, l'OTAN. Ahir ens va preocupar molt avui. L'OTAN afirma que el míssil que va caure a Polònia era d'Ucraïna. I diu que Rússia, en principi, no hi hauria de tenir res a veure, no en seria l'últim responsable. Varsovia, en canvi, invocarà l'article 4 del Tractat de l'OTAN, que preveu consultes entre els aliats en cas que un d'ells estigui amenaçat. Per tant, veiem aquí una divisió d'opinions, OTAN i el govern polonès. Mentrestant, l'únic que ho té claríssim és el president d'Ucraïna, Volodymyr Zelensky, qui insisteix que el projectiu no era ucraïnès. Bueno. Pues si el Zelensky diu no és no. Sí. Parlem els dos temes i... Hem de fer cas al Zelensky, no? O no. Deu tenir xip, no, el míssil? Això s'ho podem mirar. Se sap com els gossos. Si els gossos tenen xip, no tindrà un míssil per saber qui l'ha fabricat, quan, on, qui l'ha llançat. A mi que... La garantia. Clar, que vagin... Toni, vés-te'n d'enviat especial al míssil. A buscar míssil, no? A veure si posa... Amb una lupa gran, a veure si trobo... El número de vestidor. Exacte. Com s'ha fet tota la vida. Bueno, però és que si he robat l'han picat, el número de vestidor. S'ha de tenir una mica de carrer. Això per una banda, després l'article 4, que és truquem i quedem. Però és un pas previ de... Primer ens truquem i ja... Clar, amb catxassa, amb calma. Sí, a l'article 4. Molt bé. Toni, a les 9 estarem pendents del que ens expliquis. Moltes gràcies. Perfecte, bona nit. Fem una pausa, tornem de seguida amb en Magí. Fins ara mateix. Gràcies de nou. Està passant a TV3. Les 9 menys 10 anem a fer una repassada a les xarxes socials amb en Magí. Un aplaudiment per en Magí. Guapo, això entenc guapo, gent faltadíssima, no? Bona nit, o com diuen els bascos, gora nit. Avui tenim poc temps. És millor no tirar la careta, per tant, endavant amb la careta. No ho hem... Magnífica. No falla mai. No falla mai la careta. Agrada a tots els públics, fixa-t'hi. Sí, totes les generacions, eh? Sí, sí. Bé, comencem parlant del propietari de Twitter, Elon Musk, l'home que està patint la pitjor crisi dels 50 en públic des d'Adolf Hitler. Dades, eh? Això són dades. No opinions. No opinió. Informació, no opinió. Musk ha comprat Twitter amb 51 anys. Sabeu quants anys tenia Hitler quan va envair Polònia? Hitler! No, és 51. Sí. Tenim el costum de contestar així sempre, eh? Totes les preguntes, Hitler. 51 anys, eh, tenia. 51 anys. O sigui, són dues crisis dels 50, el que estem vivint. El que hem viscut... Estic dient amb això que enfonsar Twitter és el mateix que provocar la Guerra Mundial? No. Espero que no. És pitjor. Perquè els refugiats de Twitter haurem d'anar a Facebook, que és molt pitjor que qualsevol país del món. Musk és un tio que és tan malvat que només pots comparar-lo amb ell mateix, de lo dolent que és. Elon Musk és tan dolent que sembla Elon Musk. Exacte. Vols començar a fer la secció? Aquesta setmana, el malvat multimilionari Elon Musk, conegut com l'Elon Musk de la tecnologia, ha anunciat la següent mesura. Diu, a partir d'ara, els comptes dedicats a la paròdia han d'incloure paròdia al seu nom. Hi ha comptes a Twitter que es coneixen com comptes paròdia, perquè són paròdia. Perquè són comptes de broma. Per exemple, hi ha el Twitter de Déu, un tio que es fa passar per Déu. No és Déu, és himself. Bueno, clar. No podem saber, això, realment, no? Si és Déu o no. O sigui, demostrar l'existència de Déu és molt complicat. Demostrar l'existència de la paròdia de Déu... Imagina't ja com complicat que és. Has de fer-ho d'un Joan Amasdeu, no? Enviar missatges... Bueno, és igual. També hi ha la paròdia del coronavirus, d'acord? O, un últim exemple de compte paròdia, hi ha el compte oficial de Gabriel Rufián, que ell no ho sap, però és una paròdia. Una paròdia involuntària. Sí. Fer comptes paròdia és una cosa habitual a Twitter, porta fent-se des del principi de Twitter. És comèdia, tothom ho entén. Doncs ara Elon Musk
exigeix que els comptes paròdia t'avisin que són paròdia. D'acord? És com si el Cesc Casanovas, quan imita el Ferran Adrià al Polònia, abans hagués de dir, hola, no hoc a Ferran Adrià, en veritat hoc paròdia. Ja, no cal, clar, no cal. Fer l'acudit, saps? Tota la màgia fora. O com la gent que abans d'explicar-te un acudit et diu, un xiste, un xiste. Com que un xiste? Rebento la cara. Imbècil, tio. Algú et diu això? Calma, Toma, calma, no t'ho prenguis tant a pit. Aquesta gent... Bueno, em converteixo en Hitler, l'Elon Musk dels dictadors. Canviem de tema, però no deixem Twitter perquè no us ho creureu. Però hi ha hagut polèmica, hi ha hagut discussió a Twitter aquesta setmana. Oh, sorpresa. Sí, o sigui que tira-m'ho, per favor, tira-m'ho, sisplau. La discussió de la setmana. Com que a mi em fa molta mandra explicar-ho, aquestes coses, he fet això que he picat el text a l'ordinador i us explicarà la veu de Google, d'acord? I tu què fas, mentrestant? Jo vigilo, que tot vagi bé. També sortirà sobreimpressionat a la pantalla perquè ho pugui seguir tothom, no? Endavant amb l'explicació de la discussió de Twitter de la setmana. Una persona s'inventa que algú li ha dit al meu casament no hi vull nens i s'enfada. Una altra persona diu que la persona imaginària té dret a celebrar el seu casament sense nens. Miss Twitter defensa que els nens imaginaris tenen dret a anar a casaments imaginaris i l'altra mig que no. A cap d'aquestes persones els han convidat a cap casament perquè són bojos que discuteixen amb gent imaginària. Val, crec que ha quedat clar. Coses que passen a Twitter, sí. O sigui, la gent s'ha barallat per un motiu imaginari, segurament, però s'ha barallat per si els nens han d'anar o no als casaments. Sí. Vosaltres què en penseu? D'anar o no? Jo, si els nens són els nuvis, jo crec que... Seria lles no... No, per sort, aquí no passa, però hi ha països on els casen molt d'hora. Si tenen edat per cosir pilotes, tenen edat per casar-se. Els casaments concertats després no consumen ni res. Bueno, no sé, no entraré jo en aquest jardí. Però jo estic en contra dels casaments, no com a nen, sinó com a persona. Persona gran, vull dir. Jo no hi vaig, tampoc. Han d'anar els nens als casaments? Jo crec que sí, perquè algú ha de conduir el cotxe quan vas borratxo. Ah, doncs ja s'ha... S'ha acabat. Espereu, per si està mirant Elon Musk... Sí. Era broma, Elon Musk. Està bé, perquè Elon Musk t'ho hauria agraït, això. I... Parlem ara d'un tema... És l'Elon Musk dels humoristes. Sí, una mica. No sé si és dolent, això. Acabem parlant d'un tema més controvertit que Twitter, els grups de WhatsApp de veïns, els Elon Musk dels grups de WhatsApp. Vosaltres teniu algun grup de WhatsApp de veïns? Jo estava en un grup de WhatsApp de veïns, però vaig sortir perquè parlaven del temps i el veí del costat m'enviava àudios taladrant la paret. Un moment. Sí. És mentida. Gràcies. Doncs en Lluís explica el motiu per quedar-se en aquest tipus de grups. Diu, no marxaré mai del grup de WhatsApp del Bloc on Visc. I adjunta una imatge. Veiem la imatge, que és la següent. Hola, chicos. Hola, chicos. Os aviso que se cayeron estas bragas. Las tiene Pepa. Sí. Se cayeron en villatina, Sí. Pel context. I un emoji al final, així, guinyant l'ull, com volem dir, ja sabeu què fa la Pepa amb les bragas, Si vols venir-les a buscar, Pobre Pepa. Ho podem deixar aquí o us puc ensenyar una altra imatge? Et queda un minut. Va, doncs, la següent imatge de Twitter, posem primer el tuit. Sí. Una persona que diu, aquest disseny és qüestionable. Sí. I a quina foto refereix? Doncs es refereix a això, aquest globus de Spiderman. Ara sabem per què deia allò de un gran poder comporta una gran responsabilitat, no? Sí, senyor. I rossadures. Sí, bueno, clar, segons on t'enfilis, si hi ha, com es diu allò, estucat... No? Però està bé que tingui una funda per qualsevol apèndix del cos. Sí. La disfressa aquesta. Segurament llença taranyines per aquí, no? Sí. No ho sabrem mai. El verb no és llença, però no el direm tampoc, no? És igual. Gràcies, Magí, gràcies a tots per acompanyar-nos. Us deixem... A Valta les notícies, tornem demà a 8:15. Adéu-siau!